de la enquesta al carrer. La pregunta que hem fet aquesta setmana és què li semblaria que al Montseny es fes una estació d'esquí? Pràcticament tothom hi ha estat d'acord. Sí, me parece muy bien. Sí, estaria d'acord? Sí, jo sí. Sí, sí. Molt bé, gràcies. No ho sé, negoci. Sí. Però jo tu ja aniries? No. Bueno, potser sí, no? Molt bé, gràcies. Si no fos gaire... gaire alt, sí. Saps? Bueno. Gràcies, gràcies. Sí, tu ja aniries, esquiar? Sí. Molt bé, gràcies. Sí? Aniríeu a esquiar? Sí. I què passaria amb el parc natural que hi ha al Montseny? No ho sé. Molt bé, gràcies. Que posessin pistes d'esquí al Montseny. Jo no opino en això, hija, no lo sé. Però troba que estaria bé per la canalla? Per la canalla i per la joventut, sí. Molt bé, gràcies. Home, pot estar bé, mentre no faci moure la natura, pot estar bé. Perquè el parc natural, què en pensa? Sortiria perdent o...? Si ho conservessin, pot sortir-hi guanyant. El que passa que es té que tenir cura amb la gent. Això sí, tens que controlar la gent que hi va perquè fan més dolents que bones. Molt bé, moltes gràcies. Hombre, estaria bé. No me gusta la nieve, però estaria bé. I amb el parc natural, què passaria? Con un parque natural allí. Perquè n'hi ha un, què passaria si fiquessin pistes d'esquí? Hombre, pues imagínate, tendrían que cortar árboles y todo esto. Entonces sería una putada. Molt bé, moltes gràcies. Vale. I aniries a esquiar? Jo sí. I què passaria amb el parc natural? Home, sempre vigilant el parc natural, suposo. Molt bé, gràcies. Una pista d'esquí al Montseny? Hombre, a mí ni me va ni me viene. Yo no tengo, tengo un niño pequeño y... Però per su fill? Bueno, puede que algún día, pero ahora a mí me da igual. Puede hacer lo que quiera. Molt bé, gràcies. Vale. Ja? Home, sí, per esquiar i tal, sí, no? Però no aniria bé pel Montseny perquè destruiria molt de bosc. I el parc natural també, suposo. Sí. Sí, pues clar, sí, destruiria molt el parc natural. Molt bé, moltes gràcies, eh?